A Mi Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones. Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. Torno a reiterar que qui va portar a terme aquesta queixa va ser l'expresident del comitè d'empresa, que de fet ja no és president del comitè d'empresa, que no compartia tot el comitè aquesta queixa i que el que va succeir va ser que dues persones se'ls va proposar poder incorporar-se a l'equip a nivell d'espai de l'Hospital de la Santa Creu, tenint present que aquí on estaven necessitàvem tindre poder més espai per tal de poder donar millor servei també a una part d'administració. Aquestes dues persones estaven totalment d'acord, segueixen estant totalment d'acord i estan molt contentes del lloc on estan ubicades, per tant no hi ha cap polèmica més enllà de la que hi ha pogut generar algú, però que en tot cas no existeix cap problema a nivell de la clínica. En tot cas, recordo que estem parlant de que són dos equipaments municipals amb una única direcció i que el que suposa també, si podem, és poder millorar tots els serveis i complementar-los com hem estat fent des del principi, és a dir, hi ha serveis econòmics que estan aquí i allà, informàtics, etc. Vull dir, per tant, compartim serveis perquè al final és tot servei municipal.